Així és com ha quedat part de l'edifici esfondrat, reduït en orres. A darrera hora del dia, els tècnics de l'Ajuntament de Palma han permès als mitjans de comunicació accedir fins al lloc exacte dels fets i comprovar així la magnitud de la tragèdia. Com podeu comprovar a les vostres imatges, es pot veure perfectament les portes i els quadres d'alguna de les vivendes que s'ha esbocat. Durant més de 20 hores, 100 efectius de rescat han treballat de valent per retirar les més de 300 tonelades de runes, segons han confirmat fonts municipals. Les feines s'han allargat fins aproximadament les 8:30 del capvespre i durant tota la nit un dispositiu especial de vigilància romandrà al lloc dels fets. I a partir de mañana s'entrarà en una siguiente fase que serà la de investigació i de comprovar quals són els motius que han causat aquesta desgràcia. Una desgràcia que, recordem, s'ha cobrat la vida de 7 persones, 4 homes i 3 dones. Demà de matí a les 9 els perits de l'Ajuntament es posaran a fer feina i recolliran mostres a cada un dels pisos de l'edifici per intentar esclarir les causes del succés. A continuació, a les 11, l'Ajuntament desbocarà de forma controlada la resta de l'edifici per garantir així la seguretat de tots els veïnats.